Bé, aniré ràpid, val? Perquè així estem més contents i més feliços. Jo estic hipercontent de veure aquests projectes. Conec planters, Mercat de les Flors, he participat en tots ells. Jo ja fa 20 anys que faig dansa, em dedico a la pedagogia amb la dansa, soc artista i us vinc a presentar un projecte. Seré molt, molt curt i molt concret perquè el meu projecte és un projecte de recerca. Els meus jefes són en Jordi i la Dolors. La Dolors és la meva cap i entendreu que és un projecte molt, molt complicat. Jo no entenc res del projecte, o sigui que si algú ho entén, doncs estic molt content que m'ho expliqui, perquè per mi va ser bastant complicat. Només per resumir 4 o 5 coses, un projecte de recerca vol dir que nosaltres, el Creaciència, és un projecte de recerca. Ja ho heu vist abans, el que em van venir a proposar, el que els hi vaig proposar, era com poder fer recerca a través de les arts, en aquest cas el moviment, i vam agafar la part científica, com podíem fer recerca a través del moviment. Clar, en principi això és complicat. Per mi va ser bastant complicat. Aquest va ser el primer problema que em vaig trobar. Jo sóc artista, val? I faig dansa, per tant és un problema. Val? Això és un greu problema. Perquè tens un peu, una cama, tinc una cama a la Garrotxa i l'altra a Banyoles i el que penja al Fluvià. No? Això ho aclara. Ens vam trobar amb aquest problema en el Creaciència. El Creaciència volia que a través de la dansa poder ensenyar o poder fer que els nens aprenguessin o tinguessin una idea del que volia dir la ciència. Doncs vaig haver d'entrar dins el currículum. Què volia dir ciència, què volia dir física, què volia dir pes, i tot això posar-ho en dansa. Per mi va ser una feina bastant complicada, que no us ho penso resumir perquè és molt, molt dur. Sí que és important dir que aquest projecte ve d'un anterior, el Creaciència, que ja havíem fet en Moviment Lantana. Moviment Lantana és una associació que està basada, que viu i treballa a Banyoles, i nosaltres treballem en una escola que es diu Can Puig, i allà vam fer el primer projecte pilot que es deia Matemàtiques a través del moviment. Com comprendreu, també era bastant difícil. Nosaltres vam entrar dintre l'escola en horari lectiu i amb els professors vam començar amb tot el claustre de professors, els vam fer una formació i vam començar durant 6 mesos que jo assistia a les classes de matemàtiques de primària. Us en podeu imaginar que al cap de 3 mesos jo ja no podia més, perquè després havíem d'aplicar això amb els alumnes i havia de sistematitzar tot això i aplicar unes fitxes didàctiques a través del moviment. Matemàtiques. Va, aquí és important potser que em pari. Evidentment, com que ja us he dit que venia això de Dolors i en Jordi, vam haver de sistematitzar, fer una avaluació i mirar-ho des del principi. Val? Doncs aquí em van presentar, vaig haver d'estudiar-me tot el currículum de primària, val? I com que, bueno, vosaltres ja ho sabeu, tampoc vull anar molt enllà, però això és una diapositiva que suposo després la passareu, que és nosaltres com vam trobar una metodologia per poder sistematitzar tot aquest procés. I se'ns va demanar, sobretot, que això fos replicable, com ja heu sentit, i que tingués una base que ho poguéssim avaluar. El projecte, com que era un projecte de recerca, jo havia de fer una avaluació i no podia dir, s'ho passen molt bé. Val? Per tant, jo havia de basar-me en el que està en el currículum i havia de saber perfectament a través de la dansa què havia de fer. Porto 20 anys ballant, porto molt pocs amb la pedagogia, només uns 12 o 13, però vaig haver de fer aquest esforç. Aquest esforç, quan tu aprens dansa en el Mercat de les Flors o t'aprens dansa a l'Institut del Teatre o t'aprens dansa, jo vinc de Brussel·les, no hi ha aquesta assignatura. Els artistes no ens ensenyen o no ens ensenyaven com poder fer pedagogia del que jo aprenia. Val? I ens trobem ara amb la formació a mestres, que els mestres el que volen anar és passar-s'ho bé, ballar, saltar, perquè ja estan fent tot això a l'aula. Per tant, no em vingueu els artistes a atabalar-nos amb continguts, competències, tot això, perquè nosaltres volem ballar. I volem això, volem Mercat de les Flors a tope saco. No? Volem ballar, ballar, ballar. I clar, doncs jo dic que s'apuntin a Zumba perquè aprendran més. Jo crec que els professors que volen ballar, ballar no han de fer una activitat d'arts escèniques a l'escola. Per què? Perquè l'impacte que poden tenir a l'escola és molt gran. Qualsevol cosa que tu fas a l'escola, si no està basada o si no està ben contextualitzada, fes Zumba, perquè aprendran molt més, els nens s'ho passaran molt bé, vosaltres no tindreu tant de merder d'organització perquè vindran en massa i us ho passaran molt bé. Per tant, això és un, bueno, és un rotllo, això. Però bueno, vaig ràpid. Nosaltres d'aquí vam fer una sèrie de sistematització del programa
Però no us l'explico un per un perquè és bastant complicat i no ho vull fer perquè tenim 10 minuts i vull anar directament amb el que es crea ciència. El que us vull dir és que nosaltres vam analitzar unes dimensions que li vam dir connexions, vam realitzar 5 plans i d'aquests plans vam fer unes accions que eren les actuacions que nosaltres fèiem a l'escola. I això vam fer gràcies a l'Ajuntament de Banyoles i a Can Puig. Ja us ho he explicat. D'aquí va sortir, i aquí va ser el que dèiem les dimensions matemàtiques, les dimensions del moviment i com aquestes es podien creuar. Això és tota la part teòrica. D'aquí vam treure unes fitxes, perquè nosaltres ens exigien fer unes fitxes metodològiques, cada unes open endings, o sigui, nosaltres el que treballem és amb l'alumne, l'alumne és el que fa la classe, l'alumne és el que experimenta, nosaltres no portàvem allà els continguts, avui hem d'aprendre això, sinó que vam a través seu, i vam tenir un munt ingent per analitzar, perquè cada dia creàvem fitxes a través del moviment, sempre a través del moviment. I aquestes fitxes les havien de fer, no era ballar, nosaltres no anàvem a fer ballarins, nosaltres no anem a fer, no hi anava com a coreògraf, sinó anava com a expert del moviment perquè poguessin aprendre matemàtiques. També, de fet, després vam poder, gràcies a això, vam poder assistir a formació a mestres i era curiós, no?, perquè els mestres em venien i em deien pues ensenya'm a fer un hipotenús amb dansa, no? I si tu has estat estudiant, doncs vull que m'ensenyis a fer un hipotenús, eh? I això em va quedar molt marcat, aquest senyor, perquè vaig dir, bueno, pues, posem-s'hi, no? De dir, quines són les variables i anem a fer-ho. I ho vam fer. Us vull presentar el CreaCiència. El CreaCiència, així ràpidament, és un projecte, com us he dit, un aprenentatge de la ciència a través del moviment. Val? Què us puc... No sé si hi ha... Això... Oh, que interessant. No sé. Vale. No feia pa jo, no? No. Bé, si vols, ja, bueno, ara acaba, però així es continua. Bueno, és només un exemple del que vam fer. Bàsicament, nosaltres començàvem a fer-los preguntes, el projecte el vam fer, anàvem cada dia una hora, durant, va ser un projecte de 2 anys, quan ens hi vam presentar, quan ens presentem la sessió, fem un principi de preguntes sobre un tema,
sobre un dels plans que tenien previstos i que ells ens diguessin, per exemple, què és per ells el pes. D'aquí ho sistematitzàvem al que diu la ciència i fèiem una teoria, però entre tots. No hi havia res ni dolent ni de bo. Perquè la meva mare pesa més aquí la Terra que la Lluna, coses així. O menys. I d'aquí en extrèiem un experiment que ens venia donat des de la universitat. Experimentàvem a través de la ciència com el moviment es desenvolupava, què passava en el moviment en aquest experiment que ens venia donat. I després ells havien de reproduir l'experiment al cos. Com ells veien aquest experiment científic a través del seu cos i a través de la teoria que havien tret abans. I d'allà havien de fer una fitxa i l'havien de fer a tots junts. Vam fer 7 fitxes durant 2 anys i vam utilitzar... No fa falta. Els podeu trobar... una altra cosa que és important dir, que és que tots els processos són públics, es poden consultar a l'UDG, tant la teoria, tant les fitxes, tot són coses que podeu portar i sobretot amb aquell principi que ens deia en Jordi que havia de ser replicable i fos senzill per entendre i a la vegada poguéssim repetir-ho a totes les escoles independentment del volum de nens, que fos una cosa molt senzilla, inclús els experiments són fàcils de fer i d'aquí hi ha una publicació que han tret al llibre que també està per internet i el podeu veure, que és el Crea Ciència i el curs, no cal que passem aquest i així no... una cosa que sí que això va sortir un terme moltes vegades, que era l'experinterpretació, que és l'experimentació a través de l'acció. Això és un dels temes que va sortir del Crea Ciència. Com podríem experimentar dimensions educatives a través de l'experiment i a través del moviment, amb accions. I molt curt, us vull dir que la metodologia que vam fer servir va ser una metodologia d'indagació, que hi ha unes fases que vam haver de seguir, es va fer un test, un retest, un post-test, i eren tots de testos per veure si el que estàvem fent a nivell de moviment era aplicable, realitzable, i el que no era ho descartàvem. O sigui, hi havia moltes més coses de les que aplicàvem que havíem de treure que no pas les que fèiem. Sobretot, com que era un projecte de recerca, no era un projecte performàtic. Jo no hi anava com a coreògraf, hi anava com a expert del moviment que a través meu, i amb ells, m'ensenyaven que era per ells el moviment. No vam fer mai cap presentació pública, o sigui, la nostra fita no era fer un espectacle, no era que vingués un coreògraf durant un temps i fes una demostració del que era. Això no ho vam fer perquè era un projecte de recerca. Hi havia uns objectius principals, que tampoc... Això ho fèiem cada dia, posàvem tot el que ells volien. Ells era molt obert, podien proposar també quins temes volien i els hi deixàvem i ells podien posar... Era pensat per ells, amb ells. Era el que deia abans en Jordi, és un projecte molt... I... en vam extreure unes conclusions que les he agafat així amb pinces, molt curtes, aquí evidentment està molt més especificat. Què vam extreure d'això? Primer, nosaltres ho proposàvem a tots els alumnes, vam haver de fer un sorteig perquè s'hi van apuntar pràcticament tots i no podíem. Era una activitat gratuïta, evidentment perquè era l'escola, nosaltres no havia, sinó que anava a través d'un projecte que vam obtenir de FECIC, del Departament de Didàctiques, del Departament de Física, amb el suport de l'Ajuntament, de la Diputació i em penso que de la Generalitat també. Per tant, nosaltres en aquest projecte vam voler que hi participessin el màxim de gent i arrel d'això vam fer formació a mestres. Un cop vam tenir això vam venir a Dans Estiu, vam anar a Figueres, ho vam fer a Girona, ho vam expandir. Ara bé, l'altra part. Vam guanyar un premi d'innovació també del BBVA, però aquest projecte mai ha estat dins un recurs educatiu a Girona. Mai. Què vol dir? Que la ciutat mai se n'ha aprofitat d'aquest projecte per estendre'l als altres. Tot i tenir la metodologia especificadíssima
vídeos explicatius, que n'hi ha 6, formació tot arreu de Catalunya, perquè en vam fer bastanta. No ha estat un projecte educatiu. Per tant, potser sí que estaria bé, aprofitant la vinentesa, no? que avui se n'ha parlat d'això, que a vegades s'estan fent moltes coses a Manu Plantera, és brutal, i a vegades el finançament ens frena, no? Perquè, però bueno, per això hi ha universitats i per això no només hi ha cultura que pengi i educació, sinó que també hi ha altres formes d'aconseguir finançament perquè projectes que són significatius o que tenen una bona pràctica puguin desenvolupar-se arreu del territori. I és trist veure que hi ha projectes més que brutals que per falta de finançament no tenen una sortida. I a vegades finançament vol dir deixar un espai, no vol dir tenir el dret a tenir un espai. O... Bueno, jo vull acabar així, poden anar els altres, ja està.